El Val Ladinca Rafael Torres assistia el passat dilluns dia 28 de juny a les 12 del migdia a l'acte de lliurament del certificat de qualitat ISO 9001 al Col·legi Ponent d'Inca, certificat que atorga la Conselleria d'Educació i Cultura del Govern de les Illes Balears. El Val Ladinca Rafael Torres ha valorat amb aquestes paraules el certificat de qualitat rebut per al Centre d'Ensenyança Pública d'Inca. Crec que el primer centre de Balears, centre públic, que rebriga aquesta certificació de qualitat, aquest centre de primari, és tot un honor, i Nico, públicament, en nom de la ciutat d'Inca, te vull donar les gràcies a tu i a tots els teus nostres professors per la molta feina que ha d'haver, perquè avui és un moment de festa. Amb aquest certificat, el Col·legi Públic Ponent es converteix en el primer centre públic de les Balears en disposar d'aquesta certificació que garanteix la qualitat en la gestió interna i en el funcionament. Finalment, i per posar el punt i final a l'acte, alumnes del mateix centre escolar representaren una obra de teatre.